A la pestanya Ajuts trobem tots els diferents ajuts que podem demanar i algunes declaracions. Pel que fa als ajuts, és important informar-nos en primer lloc. A l'apartat d'un de la pàgina web del departament, a l'apartat Manuals i formació, Manuals d'ajuts, trobarem el manual d'ajuts que podem descarregar i consultar explicats tots els ajuts que inclou la d'un 2015. És important que llegim aquest manual abans de començar a marcar les ajudes. L'aplicació porta marcada per defecte i no es pot desmarcar l'admissió al règim de pagament base. La campanya 2015 és clau pel proper període de programació de la PAC i tothom tindrà marcada l'admissió al règim de pagament base i tingui dret o no. No és una casella que puguem desmarcar i no ens ha de preocupar. Activem les caselles de diversos ajuts, pagament base, pagament complementari per joves agricultors, ja que en aquest cas per la data de naixement el declarant d'aquest exemple ho compliria. Alguns ajuts associats a agricultors, per exemple ajut a cultius proteics, els dos ajuts a fruits secs, com que és un nou declarant no té mesures d'anteriors PDRs, però pot demanar ajuts de PDR d'aquesta anualitat. També marcarem algunes declaracions, com és la declaració d'OP-IGP, l'adhesió al sistema de proximitat i les OPFH. I en aquest punt ja és important que comencem a guardar el que hem fet en aquesta declaració. A la pestanya Ajuts hi ha l'apartat Declaracions i altres tràmits, que si activem se'ns activen diverses declaracions, com són la declaració de DOP-IGP, la d'explotacions agràries prioritàries, la comunicació al sistema de venda de proximitat i la declaració al registre de plantacions fruiteres de Catalunya, OPFH. Les que no se'ns marquen són, en el cas de la declaració de pastures Ubica-Brum per zones amb limitacions naturals, perquè aquesta hauria de venir del retorn de dades. La sol·licitud de modificació de recintes SICPAC s'activa automàticament quan fem una modificació de recinte a la pestanya Superfícies, i les superfícies amb OGM exactament igual. Quan es declara una superfície de blat de moro transgènic s'activa automàticament.